igualtat real i efectiva entre les dones i homes sigui una realitat, aquí i arreu del món. Diem prou al sexisme, al patriarcat, a la violència contra les dones i al lideratge polític masclista. Des del món local volem reivindicar els drets de les dones i el dret a tenir polítiques públiques amb perspectiva de gènere. Demanem que es compleixin les lleis aprovades pel Parlament de Catalunya en defensa dels drets humans de les dones. En concret, ens hem d'autoobligar al món local a complir i fer complir la llei 17/2015 del 21 de juliol d'igualtat efectiva entre dones i homes i demanem en concret que l'article número 6 de la llei no caigui en l'oblit. Les dones seguirem lluitant perquè es reconeguin els nostres drets i ho farem amb veu pròpia, sense permetre que ningú ho faci per nosaltres. El Dia Internacional de les Dones és un moviment polític que lluita pels drets humans, la igualtat i la justícia i se suma a la lluita contra el racisme, el classisme, la xenofòbia i la LGTBI-fòbia. Exigim el ple gaudi dels drets humans, per la qual cosa és fonamental tenir una vida lliure de violències, estereotips i rols de gènere i de discriminacions de qualsevol mena. Les dones tenim el dret a viure lliures de violències masclistes, ja prou. Cal erradicar la xacra de les agressions físiques i psicològiques i denunciem qualsevol tipus de violència i discriminació sexista, així com qualsevol agressió per motius d'orientació o identitat sexual. Reivindiquem una educació pública, laica, inclusiva i feminista que faci créixer lliures nenes i nens. Cal educar els nostres infants en els valors de la igualtat de gènere i posar en valor la lluita feminista i la perspectiva de gènere des dels primers trams educatius fins a la universitat. Demanem el ple gaudi dels drets econòmics i socials i trencar definitivament la bretxa de gènere que existeix en el nostre país, un 23%. Per tant, calen polítiques feministes i reclamem a les empreses que incloguin la visió de gènere i la lluita contra les desigualtats salarials, que la maternitat no sigui un motiu d'expulsió ni discriminació en el món laboral. També s'ha de posar en valor i donar visibilitat al treball domèstic no remunerat i reivindicar la corresponsabilitat real en les tasques de cura i el dret al temps personal. Celebrem l'Acord Nacional de l'Agenda 2030, que se signà el passat 21 de febrer en el Palau Modernista de Sant Pau, però també reivindiquem la mirada transversal i feminista als 17 objectius. En concret, mirem l'objectiu 10, que emplaça tant governs com organitzacions a garantir la igualtat d'oportunitats i reduir les desigualtats, promovent així legislacions polítiques i mesures concretes. Els governs municipals tenim la capacitat de millorar les condicions socials i laborals de les dones a través de mesures i accions basades en l'anàlisi de la realitat territorial. Per això ens hem de comprometre i assumir la incorporació de la perspectiva de gènere en les polítiques municipals. Hem de ser un país compromès amb la igualtat de gènere. El maig passat van celebrar les eleccions municipals i els nous consistoris hauríem de saber incorporar la perspectiva de gènere i les polítiques d'igualtat en els plans de mandat municipal. I és per això que en l'Ajuntament de la Granada ens emplacem a fer-ho realitat. Lluitem perquè el nostre esforç ens farà millor com a societat i perquè el nostre camí desbrossarà els dels nostres fills i filles. Ara passaré a presentar la Núria Salan, que ens farà la presentació de l'Enginy Invisible, i després el grup de dones magnífiques de la Granada començarem la primera trobada. Molt bona tarda. M'hagués agradat parlar sense micro, però me'n diuen que no se sentirà prou bé. Per tant, si en algun moment m'allunyo, m'ho dieu. Soc la Núria Salan. Soc professora en aquesta escola, que és l'escola d'enginyeria més gran de tot el territori. Territori, vull dir, des d'Andorra fins a Càdiz. El nom és horrible, però és el que té quan deixes que els enginyers facin màrqueting. L'escola es diu Escola Superior d'Enginyeria Industrial, Aeroespacial i Audiovisual de Terrassa.
Aquest és el nom de la meva escola. Però tothom volia sortir a la foto. I en aquesta escola soc professora de metal·lúrgia. La dama de ferro, que diuen els meus estudiants. No saben qui és la Thatcher, No ho saben, però em diuen la dama de ferro. Bé, però soc molt carinyosa, tu porta bé per si de cas. I bé, tinc càrrecs i títols, aquestes coses que fa un quan acumula amb els anys, però sí que m'agradaria comentar molt breument que quan vam fer presidenta de la Societat Catalana de Tecnologia, l'Institut d'Estudis Catalans, que és d'aquí depèn, va voler convocar una roda de premsa i els periodistes estaven interessats sobretot en el fet que soc una dona. No em preguntaven a què em dedico ni què sé fer. Només els feia gràcia que jo era una dona i de cop era la presidenta perquè no havia hagut mai cap dona abans que jo. No em donaven oportunitat que els digués que soc experta en acers inoxidables, en metall dur, que tinc 2 patents, que soc directora d'un laboratori de materials compostos, que soc forense, que la meva expertesa és saber per què una peça metàl·lica es trenca i en aquest sentit tinc el perfil, som 12 persones en tot el territori que tenim aquest perfil, penso que era prou interessant. Tot el que els interessa de mi és que sóc una dona. Carai, ja ho sé, em veig cada dia això. Llavors se m'ha pogut preguntar quin serà el titular i em diuen que el titular que tenen previst és una dona com a nova presidenta de i no els deixo acabar. Perquè jo no sóc una dona, sóc la Núria Salant. Si accepto sortir en un diari com una dona amb una notícia, sóc invisible. Perquè quan un home es diu Joan Garcia i el fan president del que sigui, el titular és Joan Garcia com a nou presidenta Cabastan. En canvi, jo havia de ser una dona. Bé, els periodistes van marxar, perquè a més vaig ser inflexible. O surto amb nom i cognom o no faré notícia. I van dir que qui era jo per fer això, que em pensava i vam marxar. És igual. La Vanguardia va acabar fent una notícia d'aquelles petitones, sense foto, que a la premsa escrita va sortir a la pàgina aquesta banda d'aquí, com li diuen el rincón maldito, aquest que no veu ningú a la premsa escrita. Però m'és igual, ho tornaria a fer. Nois, parlo amb els nois que hi ha a la sala, sobretot amb els joves, els grans segurament faré coses i tal, però això pels joves, que fareu coses importants a la vida, no dic que no, però mireu de no sortir mai com un noi o un noi de la Granada. Mireu que surti el nom i el cognom. Segurament us ho posaran, però bueno, jo us ho havia de dir. Dit això, nenes, parlo amb vosaltres. No accepteu mai sortir amb una notícia com una nena, una noia. Exigiu que surti el nom i el cognom, perquè si no, sereu al capítol 2 de la meva xerrada. Dit això, parlo de l'enginy invisible. Si poso aquests 3 noms aquí a la pissarra, oi que tothom sabeu qui són? Da Vinci, Gaudí, Einstein, són noms coneguts. Tothom sap més o menys qui han fet. Una evidència d'això és que si poses el nom d'aquestes persones a Google i fas Enter, surten amb facilitat milions d'entrades. Mireu, 132 milions Einstein, 80 milions Da Vinci, 10 milions i mig Gaudí. Milions vol dir que ha hagut moltes persones fent entrades, un post, i moltes persones consultant perquè són importants. Jo m'he entretingut en buscar quins exemples de persones inventores surten en els llibres que utilitzen la nostra canalla, perquè són el primer pas cap a la tecnologia. Poso com a exemple sempre aquest catxarro que tinc a les mans, perquè això no creix als arbres, però és una eina fantàstica. A mi, vaja, no m'imagino sortir de casa sense això. Algú ha utilitzat els coneixements de ciència per aplicar-los i desenvolupar aquesta tecnologia que és fantàstic. Per tant, aquestes inventores són el primer pas, oi?, cap a l'aplicació de l'enginy. I me'n trobo que surten noms com Gutenberg, que va inventar la impremta, ho sabeu tots, oi? Quantes impremtes heu tocat, els que esteu aquí? Oi, com m'agrada veure sales plenes de mans aixecades. O Franklin, que va inventar el parallamps, o Volta, que sabeu que va trobar la manera d'emmagatzemar energia en forma de pila, que són persones molt importants, no dic que no, que es mereixen sortir en els llibres, sí, no dic que no. Novament, faig la cerca a Google, 5 milions Gutenberg, 3 milions Franklin, 12 milions i mig Volta, milions d'entrades. El que no trobo mai és noms de dones inventores, mai. El que em costa molt de trobar és noms de científiques. De fet, em descobreixo a mi mateixa, amb 12 anys, aterrorida, pensant que després de Marie Curie vinc jo. Podeu riure dient-nos tot i là. Però quan jo tenia 12 anys, ja us dic, soc nascuda en 1963,
Tinc 57 anys, semblo de 56, m'ho diuen sempre. Però quan jo tenia 12 anys, que no hi havia ni Google ni coses d'aquestes, tot el que jo podia consultar eren llibres o les enciclopèdies ràncies de la biblioteca. I l'únic nom que sortia era Marie Curie. Poseu-vos a la meva pell. El que jo arribava a pensar és, si no n'hi ha cap als llibres, és que no n'hi ha hagut cap. Per tant, jo tenia la responsabilitat de ser la segona dona de ciències de la humanitat. Òbviament estava equivocada, però no hi havia cap més nom. I d'inventores, cap ni una. Fins al punt que arribo a pensar que les dones no han inventat mai res i jo, amb tota la inquietud i la curiositat que tenia al meu cap, patia molt. A més, jo vivia a Sant Boi de Llobregat al costat d'un manicomi i això era molt perillós. Tenia inquietuds en aquell temps i en aquell lloc. Per exemple, no trobo... És veritat que soc de Sant Boi, això la Viquipèdia ho diu. El nom aquest de Maria la Jueva, per exemple, és un dels noms que jo no vaig trobar mai. Sabeu qui era? Maria la Jueva, la primera dona alquimista de la història, inventora de l'alambique i descriptora de molts processos de decantació, separació, destil·lació. I la inventora del bany Maria, el primer bany isotèrmic de la història, un bany que, com sabeu, consisteix en posar aigua en calent i dintre de l'aigua calenta poses un segon recipient, de manera que el que posis en aquest segon recipient mai s'escalfa per sobre de 100 graus, que és la temperatura de l'aigua, encara que el foc estigui a 800. Brutal. No només a la cuina, sinó en medicina, en farmàcia, en biologia, fins i tot en metal·lúrgia, al meu àmbit. Per trempar una espasa i trempar-la bé, s'ha de fer en un bany isotèrmic, sigui d'oli o sigui d'alguna solució inorgànica, perquè si no les espases queden guerxes. Com que hi ha persones ara que segueixen el forjador a fuego, diu moltes mentides allà, paraula de forjadora aficionada que ho soc. Bé, la inventora del bany Maria, que el va inventar ella, si l'hagués inventat un tio, es diria Banyo Manolo. Doncs la inventora del bany Maria no surt a cap llibre de text i té només... Ara us ho diré. Hipàtia, la meva segona invisible. Hipàtia sabeu qui és, però perquè van fer una pel·li que es diu Àgora. Perquè abans de la pel·li Àgora no la coneixia ningú. Jo me'n recordo de nena, haver trobat el seu nom i no saber si era hombre, mujer o cosa. Hipàtia, la primera dona matemàtica i astrònoma de la història, inventora de l'astrolabi, anava a sessions d'Àgora, que era com espais com ara això, on hi havia tota persones escoltant a una persona que parlava. Us ho diré millor. Tot d'homes escoltant a un home que parlava, perquè estava prohibit per les dones. Però ella anava, jo sé, jo parlo. I va morir per això, per ser dona, sabionda i charlatana. Vamos, así como yo, En fi, Hildegarda de Bingen, la meva tercera pionera. Aquesta, digueu-me que sí. Home, Sor Lucía Caram, sap qui és? Perquè eren monges totes dues, perquè amb tot el que sabia aquesta dona que era escriptora, poetessa, filòsofa, compositora musical, metgessa farmacèutica, amb tot el que sabia aquesta dona acabava a la foguera fijo. Era candidata a la foguera de diumenge, que era on acabaven les dones incòmodes. Per tant, es fa monja i llavors ja pot ser sàvia. A canvi, això sí, de viure amb les limitacions de la vida al convent. Per això tenim tantes dones sàvies que eren monges. No és perquè el convent em fes monja, que ja de petites ens ho intentaven dir, fes de monja i seràs sàvia. No, és al revés. És al revés. Les sàvies es protegien. Aquestes tres pioneres meves, mireu, Maria la Jueva té 29.000 entrades a Google, Hipàtia 58.000, Hildegarda de Bingen 200.000. Entre les tres, amb prou feina, superen 250.000. Això és ser invisible. Igual que ha estat invisible tota la vida, Josephine Cochrane, aquesta senyora d'aquí, la neta de l'inventor de la màquina de vapor, que, com que tota la vida va tenir accés a eines, va poder construir un catxarro per fregar plats. De vegades em diuen, uai, Núria, el que fan les dones per no fregar plats. I llavors me surt la dama de hierro. És broma, Ella no ho va fer per no fregar plats, ella era rica. El que havia vist Josephine Cochrane és que un plat mal fregat té bacteris i amb un plat amb bacteris si poses menjar, què? I si te menges el bacteris en una època 1886 que no hi ha penicil·lina, què? Fin, te mueres, s'ha acabat. Per tant, ara mateix el rentavaixelles és un element imprescindible perquè donin una llicència a un hotel, a un restaurant, a una cafeteria. No és un aparell per no fregar plats a casa.
Ens hem aprofitat i el tenim a nivell domèstic, però és un element industrial i que ha salvat molts mals de panxa. I com veieu, té només 390.000 entrades a Google, no arriba ni a mig milió. Tampoc surt als llibres de text Mary Anderson, la grangera que va connectar unes escobilles al motor de la furgoneta, de manera que mentre la furgoneta funcionava, les escobilles anaven fent net al vidre. No podem imaginar-nos la quantitat de vides que haurà salvat el netejaparabrisses, element de seguretat. I Mary Anderson té només 60.000 entrades a Google. 60.000! ¡Que fuerte! Veu-la Louise Henry, Lady Edison, la dona que més invents té de tota la humanitat. Amb ella li devem, el seu primer invent va ser el congelador. Què tal? Després va inventar la manera de plegar paraigües. I va inventar i patentar el paraigües plegable. També va construir aquest catxarro d'aquí, que es diu linotipo, que és el precursor de la fotocopiadora actual. També li devem a Louise Henry el clip de paper o les bosses de zip, aquestes que diem bosses Ikea, aquest tipus de tanca, i així podem buscar de la seva vida fins a 100 invents, 50 patents. Però en canvi no surt a cap llibre de text i té 415.000 entrades a Google, no arriba ni a mig milió. Tampoc surt Hedy Lamarr, l'actriu. Aquesta, quan els panells que està darrere, que és una versió resumida de la meva xerrada en forma d'exposició, han vist a Hedy Lamarr, diu, aquesta era actriu. Tothom sap que Hedy Lamarr era actriu. Però el que no saben d'ella és que era una dona de les més brillants de la història. Hedy Lamarr era una noia molt creativa austríaca que va començar a estudiar una enginyeria a finals de la Segona Guerra Mundial. Era molt guapa i en un moment de crisi li ofereixen fer una pel·li. Diu, vale. I comença a fer actriu i aparca els estudis mentre fa pel·lícules. Coneix a un productor alemany, amic dels nazis, amb el que es casa perquè ell li diu, et faré una estrella. I és mentida, l'enganya. Una vegada casats, aquest marit la segresta a casa. Li diu, no tens permís per sortir de casa. I en aquell moment, si el marit no et dona permís, tu no pots sortir. I Hedy Lamarr, tancada a casa, escolta el marit quan parla amb els alemanys, nazis, que es queixen que els han espiat perquè han punxat la línia, allò que surt a les pel·lis. Han pitjat la línia, han pitjat la línia. Hedy Lamarr se n'adona que el punt feble de les comunicacions és el fil, el cable pel que passa el so. I el que ella troba és la manera d'identificar freqüències a les quals pot haver transmissió de dades sense necessitat de suport físic. L'invent d'ella és el concepte, l'eixamplament d'espectre de banda, no la wifi com a tal. Però gràcies a aquest protocol ha estat possible desenvolupar wifi, bluetooth i el GPS, que potser us sonen, Però en canvi ella només té 484.000 entrades a Google. Tinc una filla gran, enginyera de telecomunicacions, i mai en cap moment de la carrera li vam parlar de Hedy Lamarr. Que fuerte! Tampoc surt a cap llibre Stephanie Kwolek. Stephanie Kwolek, la química que l'any 1965 inventa una poliamida més resistent que l'acer. Aquesta poliamida, aquest plàstic, costa molt de tallar i en forma de fils pot ser teixit i fer una roba que pot arribar a aturar una partícula a alta velocitat. Les armilles, la roba de seguretat, el Kevlar. El Kevlar en 10 anys salvarà més vides que la penicil·lina, però Stephanie Kwolek no li van donar cap Nobel. Podem parlar-ho un altre dia, però només 3 dones han guanyat en solitari el Nobel de Ciència i Tecnologia en 116 edicions. Stephanie Kwolek no surt a cap llibre, jo vaig fer estudis de química i no vaig saber mai de la seva existència i té 119.000 entrades a Google. Són invisibles. En fi, aquestes dones de les que us he parlat tenen estudis o no, però una manera d'invisibilitzar les dones ha estat no donar accés a la formació, que no sàpiguen, si no en sap millor, o almenys en sàpiguen millor. Com ensenyar a les dones voler tenir estudis universitaris? Bueno, nosaltres tindrem universitat aquí a Catalunya des del segle XVI, però no cal que us digui que en aquell moment només els nois anaven a estudiar. Aquesta és la noia que anava a la universitat, aquesta, però l'estudiant és aquest. La figura d'aquesta noia és la que cuida el noi.
era la que vetllava perquè l'habitació estigués neta, la roba a punt, el menjar fet i ja. Les 3 primeres dones de ciències que trobarem catalanes, o que van estudiar a Catalunya, van ser aquestes 3. Bueno, a Catalunya i a tot el territori, Maria Elena Maceres, que va venir de Maó, Dolors Aleu, que era de Barcelona, i Martina Castells de Lleida. Totes 3, en diferents anys, arriben a la Facultat de Medicina de la Universitat de Barcelona vestides de noi. Vestides de noi. Van anar a estudiar vestides de noi, perquè les deixessin entrar. Que fuerte! I llavors, quan es coneixen les 3, la del mig, que era molt valenta, diu: "Papà, jo no vull anar a estudiar vestida de noi, soc una noia." I el pare li diu: "Jo t'ajudo, filla, fes el que tu creguis que jo t'ajudaré." No diríeu mai com la va ajudar. Li va posar un guardaespaldes, i això és història. Un bon dia arriba Dolors Aleu vestida de noia, amb el guardaespaldes penjat al braç, a la Facultat de Medicina de la Universitat de Barcelona. Les cròniques recullen que la noia es va guanyar algun aplaudiment i alguna pedrada. Quan les altres dues veuen el guardaespaldes, diuen: "Un xati! Ai, per a totes, I es treuen la roba i comparteixen el guardaespaldes. Les 3 fan la carrera, Oi, que et faré patir jo perquè m'estic movent molt, ho sento. Vols que m'estigui quiet una mica? Ostres. Alguna vegada m'han posat bales de palla al terra perquè no em bellugui, ho havíeu d'haver mirat. Ja mira d'estar-me quieta, rei. Vinga. Són les coses del directe. Continuem amb l'entrada, amb la història de les mestres. Les 3, vestides de noia i amb el guardaespaldes, van per la universitat. La funció del guardaespaldes no és tant com que les paguessin a cada moment, sinó garantir que elles puguin entrar a tot arreu. Perquè quan elles intentaven entrar en algun laboratori o una aula, els companys es posaven al mig i no les deixaven passar. I llavors s'activava el guardaespaldes. I llavors, t'imagines haver d'anar amb un guardaespaldes a l'escola perquè portes una samarreta de ratlles, o perquè portes uns pantalons vermells, o perquè ets una nena? És molt fort, Però bé, doncs les 3 acabaran la carrera i quan demanen el títol, la universitat se n'adona que aquelles 3 noies amb un títol de cop poden exercir la carrera de Medicina, que era de les més prestigioses i poderoses del moment. No es poden negar a donar el títol a aquelles noies, però faran perquè mai més cap dona en tingui cap més títol. El Real Decret de 1882, que és l'any que elles es graduen, si el busqueu, i això és història, diu que les noies tenen absolutament prohibit trepitjar la universitat, ni vestides de noia ni vestides de noi. Mai més una noia podrà estudiar, perquè automàticament és delicte i queda condemnada a mort. Hi havia pares que volien que les filles estudiessin i haguessin pagat un guardaespaldes, però riscos no. Aquests pares lluitaran per canviar la llei i podran canviar-la una mica el 1888 amb un Reial Decret que és regulador, que diu que les noies poden estudiar sempre i quan passin un tribunal. Òbviament el que li havien de dir al tribunal és: jo estudiaré i me'n tornaré a casa. Llavors diuen: bueno, va, perquè si dius que vols treballar, ai, no et veig madura. I això és història. Amb aquest segon Real Decret regulador, en tot el segle XIX, només 11 dones van acabar carreres de ciències, que són aquestes. He necessitat 20 anys de la meva vida i la meva recerca per trobar aquests 11 noms. Sempre que faig una conferència demano, si us plau, si sabeu del nom d'alguna dona de ciències que hagi acabat una carrera en el segle XIX, digueu-m'ho. Però ara ja fa més de 2 anys que ningú no em fa arribar cap nom. Per tant, sospito que les tinc totes, 11. 11 noms que han estat desconeguts i invisibilitzats, de manera que mai no els vaig poder tenir com a referent i vaig arribar a pensar que entre Marie Curie i jo no hi havia ningú. Tot canviarà en 1910 quan per fi un nou decret permetrà que les dones estudiïn. Jo vaig poder fer una carrera gràcies a aquest Reial Decret. 1910. Et sembla que es fa molt o fa poc? Fa molt, fa 110 anys, és fa molt, oi? De vegades em pregunten: què hi havia dinosauris en aquella època? I jo he de dir, els petits s'ho pregunten, llavors els dic que pel carrer no. Però a la universitat quedaven uns quants. Els memosaurios. Eren els memosaurios, que eren els que em deien: oi, senyoreta, ja feia metal·lúrgia jo,
senyoreta, això vostè no se'n sortirà, senyoreta, això vostè és molt complicat per això, o senyoreta, vostè que ha vingut aquí a buscar nòvio. I clar, jo us he de dir que vaig conèixer el meu marit a la universitat, però que quedi clar, ell va tenir molta sort. No vam ser pas els últims, hem deixat entre dones. Cambridge no va deixar que les dones es titulessin fins 1947. Això és fa 3 dies, els meus pares ja es coneixien. Jo començo a recollir dades de com, amb aquest permís, les dones comencen a entrar a la universitat, faig aquest gràfic i aquí me trobo fets el tiró. I dic, oi? I a què correspon? Ostres, i quan me n'adono del que representa m'emociono. Perquè aquest salt correspon al moment en què les filles del baby boom vam arribar a la universitat. Les filles dels obrers, les filles dels treballadors. A partir dels anys 70 i pico, 80, les filles dels treballadors que vam néixer als anys 60, finals dels 50, comencem a fer estudis universitaris. Som les primeres dones de la nostra família que tenen estudis. Els meus companys nois també, anàvem tots entrant a la universitat i érem els primers universitaris. Anàvem a estudiar coses que no sempre sabíem què era. Jo recordo estar a primero H, 8 primers, quan l'any anterior només n'hi havia 2. Per tant, van haver de fer lloc per encabir 6 primers. De cop, els fills i les filles dels obrers vam tenir accés als estudis. I amb això va començar a arribar la paritat a la universitat, però no a tot arreu. L'enginyeria no va arribar. Entre 1929 i 1964, només 3 dones acabaran la carrera. La primera titulada d'aquest país, Pilar Carriaga, titulada el 29, va necessitar 2 anys per fer el darrer examen de la seva vida, que consistia en conduir una màquina de tren de Madrid a Burgos. Coses de Madrid, no em pregunteu. Total, quan va tenir aquell permís i va conduir aquell tren, ja era oficialment enginyer industrial. Aquesta foto és d'aquell dia del diari El Nacional, estic tapant, me moco una mica, del diari El Nacional, que recollia la notícia de la primera mujer conductora de locomotoras, perquè feia mal posar la primera mujer ingeniero industrial. Després va ser alcaldessa de Bilbao, quan li preguntaven, senyora Carriaga, ¿vostè què és? Ella deia, jo, conductora de trenes. La segona enginyera, la primera catalana, Isabel de Portugal Raval. Jo la vaig conèixer. Vaig conèixer una dona molt potent, molt treballadora i molt soltera, perquè es va haver de dedicar tant a la feina que no va tenir temps ni ocasió per res més. I la tercera, Laura Tremosa, és ara mateix l'enginyera viva de més edat, que té 83 anys, i ella ja va fer una vida normal. Es va casar, va tenir fills, i ara mateix és maker, és l'abuela maker. Té una impressora 3D a casa seva. Diu, jo de cosir no en sé, però l'impressora 3D me l'he construït jo mateixa. Veus que bé, més xula l'abuela, més xula, més fashion, en fi. Però sí que és veritat que el que ens hem trobat és que hem arribat fins a aquest moment actual, avui, 2020, amb tots aquests noms que no surten als llibres. Per tant, han estat invisibles. Hem crescut mancades de models i de referents. Per tant, el que hem fet a la vida ho hem hagut de fer seguint el model d'un senyor. Que, bueno, no ha estat malament, però no hem pogut tenir una dona com a model, perquè estaven ocultes. I sense models no hi ha vocacions. Cap nen, cap nena poden voler ser allò que no coneixen. Si no ho coneixen, no ho poden escollir ni descartar. Llavors això ens ha portat a que a nivell internacional tenim més del 50% de noies a tot arreu, però als estudis tècnics tenim un 27%, un de cada 4. Jo hi ha dies que a classe tanco la porta i soc l'única dona, 2020. Soc l'única professora del màster internacional de soldadura, però és que soc l'única professora i l'única dona en tot. Tanco l'aula i són nois encantadors, superamables, però ja, fin, alguna vegada una noia diu una noia, no per res, no fa il·lusió, ja està. En total parlo del mateix amb tots, però és aquella cosa que pensava quan vaig començar fa 30 anys a la universitat, que avui jo tindria un escenari diferent del que tinc. Aquest és el meu escenari. Cada columna és un departament de la Universitat Politècnica de Catalunya i la part vermella són homes. Jo treballo aquí. I jo pensava, quan vaig entrar fa 30 anys, que avui el que veuria seria un tros de la samarreta del Barça. Quan era de ratlles, ja m'enteneu. Però estem molt lluny. El cas és que només tenim aquest d'aquí, que és la titulació d'òptica, que té moltes noies, o arquitectura, o bioenginyeria, biotecnologia, però a les xispes, enginyeria elèctrica, electrònica, informàtica, teletocos,
estem per sota del 10%. En sèrio. Segle XXI, el segle de la tecnologia. El vostre segle, que jo em jubilo d'aquí 10 anys. I en sèrio, farem que tota la tecnologia la desenvolupin majoritàriament nois, perquè les noies les llevarem l'oportunitat de demostrar i de posar el seu talent en marxa o en combinació amb el dels nois. No té cap sentit, perquè tot el que hem fet a la vida o a la història fins a aquest moment ho hem fet conjuntament, homes i dones. Sortim junts a la foto. Sortim junts, mireu, estem aquí, hem estat tota la vida, però al fons de la foto. I clar, al fons de la foto no se'ns ha vist. Per això l'estem fent tant de soroll, per compensar una mica. Que em diuen, bueno, Núria, però és que ara hi ha moltes iniciatives. Home, és que encara a data d'avui, si poses scientist a Google, ja et surten nois i noies. Però si poses inventor a Google, surt aquest paio. No conec cap nen que em digui que vol ser un tio canoso de corbata naranja, però és que no conec cap nena que em digui que vol ser com un tio canoso de corbata naranja. M'explico, vull dir que hauria de sortir un model així, i aquesta foto de talent no surt, per tant encara hem de canviar coses. En fi, les dones com jo, que ens hem dedicat a la ciència i a la tecnologia, no som rares ni diferents, som normals, tan normals com un grapat de nous. Ara direu, està loca. Però ja us he dit que vinc de Sant Boi. Per tant, no veieu res estrany a la foto, oi? Bueno, es veu un petit, però totes les nous que surten aquí són trivalves. Trivalves, tenen 3 valves. Una nou normal té 2. Això és el penjoll que porto, el coll que se'm gira, és una nou trivalva. Que em deien, portes una... És una nou trivalva oberta. Doncs jo soc com aquesta nou, aparentment normal, però no, tinc un puntito. Diuen que està tot fet, no és veritat, encara hi ha moltíssimes dones i els seus noms i les seves fites que estan invisibilitzades i per tant no poden ser models per seguir per les noves generacions, haurien de ser reconegudes, visibles, perquè són models imprescindibles. Jo parlo només de l'enginyeria perquè és el meu àmbit, però em temo que tenim molts àmbits amb aquesta invisibilitat. En fi, sempre acabo dient als nens i les nenes, el futur és vostre. I tal com us ho dic, no separo nens de nenes, el futur és vostre. I si el feu plegat, no quedarà enginy invisible. Exemple, les colles castelleres. Les colles castelleres, mentre només van ser de nois, mai van poder passar de 8 pisos, oi? Ara que hem barrejat nens i nenes, han pogut arribar a 10 pisos. És el millor exemple que treballant i combinant talents aconseguim els millors resultats. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció. Després del monòleg aquest, crec que ara tenim una taula rodona. Sí, exacte, no? Sí, les tot... Sí, jo mateixa? Vinga, doncs, senyores, les de la taula rodona. Passeu per un moment, que m'he deixat... Jo havia portat Atrezzo i m'he descuidat. Havia portat aquest llibre, el de Supermujeres Superinventores, perquè diuen de vegades, però és que és difícil trobar els invents de les dones. A veure, en sèrio, 94 patents aquí, 94 de tots els àmbits. ¿Vale? Quien no encuentra una patente es porque no busca. ¿Sí? Estan aquí. És el meu llibre de capçalera. I al comprar el llibre em van donar això i vaig descobrir una bossa de paper. Una bossa de paper. Però és que les bosses de paper les va inventar Margaret Knight, una noia que un dia va voler guardar un tros de l'entrepà al sobre, treballava en una fàbrica de sobres de paper. L'entrepà és 3D i el sobre és 2D i no hi cabia. Va desmuntar el sobre i va fer una bossa, la típica bossa sense nanses. I quan va arribar a casa seva, va dibuixar els planos per fer una bossa i com modificar la màquina que feia sobres per fer bosses. Però això no ens ho expliquen. Tenim bosses de paper cada dia i no sabem d'on han sortit. O aquests jocs, els timeline, són jocs de taula normals, però m'he entretingut. Els he comprat en 3 versions: Events, Inventions i Clàssic. El clàssic de 55 cartes
Hi ha 34 en figures humanes, 29 homes i 5 dones. Marie Curie, Cleopatra, la del Titanic, que surt així, Cenicienta i la Blancanieves. La de Ivens, aquella era clàssic. La Ivens té 55-37 cartes amb dones. 31 cartes tenen homes i 6 dones. 3 són figurants, aquestes que passaven de bulto. L'altra és Jackie Kennedy, la Seneca que li maten al marit. L'altra és Rose Parks, aquella dona de color que va seure a la part de tal. I l'altra és una bruixa. I la Reinventions New York la llauna, perquè hi ha 19 cartes amb homes i 0 dones. Amb això juguen els nostres nens i les nostres nenes. I m'he descuidat d'ensenyar-vos-ho. En fi, senyores, a la palestra. Lolita, tu puedes. Mira, es fa així. Bueno, toca de peus a terra, Lolita, que sempre has tocat de peus a terra. Bé, doncs m'han demanat i me fan l'immens honor de ser jo qui presenti a les vostres dones de casa vostra. Aleshores, jo suposo que tots sabeu què commemorem el dia 8 de març. El 8 de març és un dia en el que commemorem una desgràcia, que això els catalans ja ho tenim per demà, de celebrar els dies de desastre. Doncs el 8 de març és el dia que es commemora, és declarat per les Nacions Unides des de l'any 1975 com el Dia Internacional de les Dones i la Pau Internacional per commemorar el terrible succés en el qual van morir 157 dones d'una empresa tèxtil perquè es va calar foc per una borilla amb uns residus i com que els amos havien tancat l'empresa perquè no entrés ningú a robar, doncs les dones no van poder sortir. I els bombers, en tant que la població que hi havia dintre de l'empresa era població de segona, que eren dones i nens, doncs tampoc no es van escarrassar gaire per poder-les salvar. Llavors, a partir d'aquí es va començar a fer activitats a Europa a partir de 1910, a la segona conferència internacional de dones socialistes a Copenhague. Es va insistir en que el 8 de març s'havia de celebrar i fins al 75 la ONU no el va declarar. I el color lila, que sempre l'hem utilitzat, ve que les sufragistes londinenses utilitzaven bandes de color lila per identificar-se a la distància. Aquest és el sentit del que celebrem avui. Dit això, a mi m'han dit que us he de portar aquí davant una dona de ciència que és la Neus Figueres. La Neus Figueres és oceanògrafa, té un màster internacional en biodiversitat marina i conservació, ha col·laborat abordant la proliferació de cubomeduses al Mediterrani, ha gestionat dades oceanogràfiques i ha fet divulgació, s'ha embarcat per estudiar corrents marines, ha rescatat boscos submarins, ha realitzat estudis d'ecologia i ha dirigit un projecte sobre restauració de coralls a Myanmar, entre d'altres. Ha guanyat, a més, certàmens literaris a nivell local i regional, i això destaca els perfils pluridisciplinars que tenim les dones de ciència i tecnologia, i s'ha format en escriptura creativa i sempre porta un quadern en el qual apunta perquè siguin així els seus protagonistes de les seves sobtades peripècies són les que recull en els seus personatges a les novel·les. I la novel·la L'Orac és un exemple d'això que us dic. Llavors, a partir d'aquí, si us plau, si tu vols donar algun consell a les dones que volen ser científiques, com ho veus? Hola. Sí, jo els diria que si és el que volen fer, si és la seva vocació, la ciència no és fàcil, però que continuïn endavant i que sobretot col·laborin amb els seus companys i amb les seves companyes perquè la millor ciència es fa en col·laboració i si tu ajudes avui als teus col·legues, demà ells t'ajudaran a tu. I a més, la meva generació ho tenim una mica més fàcil que la seva generació perquè nosaltres sí que tenim... M'acaba de dir gran, No. És broma. Espera, ara ho veurem. Nosaltres sí que tenim... Sí, ara ho veurem. Nosaltres sí que tenim grans referències vives, per exemple, ella, per mi, és una gran referència. Ho has arreglat molt bé.
Doncs continuem en el món de l'educació. El món de l'educació és el que engresca el nostre jovent a definir el seu futur. Llavors, els mestres i les mestres, que són una immensa majoria en aquest àmbit, són les persones que tenen la responsabilitat de proporcionar models per al nostre jovent. Llavors, la Montse López, que és mestra i psicopedagoga des de fa un grapat d'anys, diu ella, no tants, diu que fa 18 anys que està a l'equip de gestió d'escola d'aquest poble i fa de cap d'estudis i està a la direcció des de fa 4 anys. Ella se l'estima per l'educació i per la pedagogia i les viu amb dedicació i entusiasme. La passió el que té és la família i les coses senzilles com el pa amb tomàquet. Això de senzill té una alquímia darrere que no t'imagines. I li agrada la natura, li agrada voltar, viatjar i li agradaria trobar més temps. Llavors, a tu et preguntaria, si et sembla, i si vols afegir alguna cosa més, si creus que els programes escolars actuals encoratgen la col·laboració i estimulen la intel·ligència emocional, que és la que tenim dones, o més... Micro, sí. Doncs, bueno, tot això que has dit, sí, m'agraden les coses senzilles i sento molta estima per l'educació. I l'estima per l'educació, has parlat d'intel·ligència emocional. A l'escola parlem d'educació emocional. Tots els currículums han tingut sempre en compte els aspectes personals de la persona i han anat evolucionant, les lleis educatives han anat evolucionant i han evolucionat i cada cop s'ha donat més rellevància a tots aquests aspectes. Perquè són aspectes que han d'ajudar al benestar de la persona i, com molt bé has dit, ho has vinculat personal i social. I dona rellevància que quan aprenem junts i per tant aprenem en situació d'estar amb els altres i el fet d'estar en situació amb els altres fa que hem d'aprendre a cooperar. Sí, a l'escola es treballa l'educació emocional, primer potser estava més atesa o més vinculada als alumnes més petits, però sí que és veritat que ara estem parlant a l'escola de capacitats i de competències i per tant el que hem de fer és nois i noies competents i les capacitats es poden aprendre i per tant a l'escola es fa incidència en el treball de l'educació no sexista, l'educació de les emocions com un eix transversal, que impregna el fer de cada dia. I el fer de cada dia passa per treballar en un marc de la convivència on es treballen els valors i es treballa per les igualtats i es treballa perquè els alumnes visquin el fet de la individualitat i de la diversitat com una riquesa. Molt bé. Doncs la tercera de la taula és la Sílvia Montaner perquè està a cavall entre la docència i l'esport, en tant que combinen dues facetes. Ella està formada al Club d'Atletisme de Vilafranca i va ser atleta d'Adidas, del Ria Ferrol Gallec i del Futbol Club Barcelona. Ha estat campiona d'Espanya de cross promesa l'any 97 i de Catalunya de cross júnior. En categoria absoluta fou campiona de Catalunya de cross els anys 2003 i 2005 i el 5è campionat d'Espanya de cross absoluta i cross llarg el 2004. Ha participat 5 vegades en el Mundial de Cross i 5 en el Campionat d'Europa. Va superar l'any 2008 del tendó d'Aquil·les i aquí va donar per finalitzada una part de la seva faceta, però va engegar la d'educadora perquè actualment es dedica a la docència i realitza esport com part del seu perfil de vida. Sílvia. M'has definit molt bé. Jo començaré primer amb el tema dels estereotips de gènere. Avui en dia la societat encara ha d'avançar molt amb el tema sobretot de l'esport. Jo mateixa, de petita, em vam primer apuntar a rítmica perquè era de nenes. De rítmica no m'agradava, vaig passar a patinatge perquè també era de nenes, però es deia abans. Finalment no m'agradava, em van apuntar a atletisme, però això continua passant. Jo soc mestra d'educació física i em passa el mateix a l'escola, no? No, jo no vull jugar amb aquella perquè és una nena. I les nenes no poden jugar a futbol, això passa, no? Sempre les queden apartades i amb això ens queda molt per fer. Després, en el meu cas, doncs, em vaig trobar que quan corria, s'anava avançant, no és com ara que trobes moltes noies corrent, que és el tema del boom del running, però llavors eres el bitxo raro. Però bueno, amb constància anar endavant i aconseguint els teus objectius, fins que arriba el tema
el reconeixement, que en el meu cas, en l'esport d'atletisme, no em puc queixar, hi ha hagut bastant bon reconeixement a excepció d'alguns casos, no? Abans ho comentàvem, que per exemple, quan jo era de l'equip del Futbol Club Barcelona, vam quedar campiones d'Europa per equips i en aquells moments al Camp Nou hi havia el Jaume Porta de president i que sí que ens cridaria per fer-nos el reconeixement al mig del camp i encara l'estem esperant. Bueno, tampoc no hi és, per fer-ho. No, exacte. Doncs aquí, fos un equip masculí, no sé què hagués passat. I després també ens va tallar el tema de la maternitat, és l'aspecte que ens manca més a les esportistes, a les dones. Perquè llavors és el punt d'inflexió de dir, fins aquí he arribat, pots continuar però no al nivell d'alt nivell. I després ja les lesions, a partir de les lesions, això arriba a tothom, no? Sí, això és. Molt bé, doncs t'anava a preguntar les dificultats per ser esportista d'elit, però ja ens ho has parlat, però diferències en les capacitats físiques? Clar, aquí també té un paper molt important, que a vegades diem és que les dones també poden jugar a futbol amb equips mixtes de grans, no? És el punt d'aquest que a vegades dius, no? A veure, no ens enganyem, tenim unes capacitats físiques molt diferents dels homes, també. Genèticament pots jugar a futbol, sí, però si tu volguessis jugar a l'Olita, ja et donem pas amb ella, l'esportista de futbol, que si vols jugar amb equips de primera divisió a la primera hòstia que li vinguin, no la desbancaran, pobra noia, no tenim la mateixa capacitat física. Sí, per separat, pots arribar a l'èlit, però no al nivell d'un home. No ens enganyem. Molt bé, molt bé. Doncs la quarta dona de la taula que us presento és la Lolita Ortiz, que és pionera fundadora del Futbol Club Barcelona femení i lluitadora en la defensa de la integració de la dona en l'esport. Llavors, tu com a jugadora de futbol, que a més ja ens ho has dit, que des de petita sabies que volies jugar a futbol perquè vas convertir el teu nino, que era de pràctiques de medicina, al seu cap va ser la teva primera pilota. Pobre nino, ja ens ho he explicat abans. Que tierno, que tierno. Quines veus que són les... Digues, sí, és el Vull donar les gràcies per la invitació que m'heu fet a aquest acte, perquè jo sé que s'ha fet per primera vegada, però jo soc una més d'aquí de Granada, Doncs no, et volia preguntar que quines creus que són les dificultats del futbol femení en els seus inicis i com has vist l'evolució des que tu vas començar fins ara. L'inici va ser molt així, tràgic, anem a dir-ho. Va ser una fundadora nostra, Immaculada Cabesteran, que va anar a veure el senyor Montal i li va parlar de fer un equip femení del Barcelona. Com que venia la campanya benèfica del senyor Dalmau Vinyes, el nou camp que es feia el partit de Nadal, vam lograr jugar. Però escolteu, mitgetes del Barça, pantaló blau i camiseta blanca sense escut. Camp reduït perquè no hi vam aguantar. I això era de 30 minuts per banda. I vam guanyar nosaltres. Molt bé, Lolita. Molt bé. La penúltima membre d'aquesta taula rodona és la Dolors Roca, que té un perfil també particular com totes, tenim aquí perfils curiosos. Ella és agricultora i diu que sobretot es dedica, ella és pagesa, però ella compra tractors perquè els condueix ella. I llavors ella ha de viure i veure com quan ella va comprar un tractor, les especificacions tècniques i el com funciona i tot el que pot donar de si el tractor li diuen a l'home que té al costat. I ella diu, escolti que el pagaré jo i el conduiré jo. Expliqui'm tot això. Llavors, ja a més, també, com totes les dones d'aquesta taula, té un perfil divers, no només és pagesa i conductora de tractors, sinó que és sommelier i forma part del Consell Rector de la Cooperativa de la Granada i de la Junta d'Associació de Dones del Món Rural de Catalunya. Llavors, a tu et preguntaria que com... Tinc aquí les preguntes, que de dones pageses sempre han hagut, però en un àmbit marcadament patriarcal i tradicional. Llavors, tu que has sortit d'aquest perfil clàssic, diguem-ho així, què ens podries dir? Explica'ns alguna cosa. Fes-nos riure. Ostres, doncs, bueno, que... Tu mateixa vas dir, anècdotes en tinc moltes, que seria... També aquesta, la del tractor, això em va passar fa ni un mes,
vaig anar amb el meu home a mirar un tractor que havia sortit nou, ens van dir que sortiria a la Fira de Saragossa, que va ser ara fa 2 setmanes, o la setmana passada, i quan va ser l'hora m'han dit no, sortirà el 2021. Llavors vam començar a mirar un altre model de tractor i allà preguntant coses, doncs el pobre venedor, jo li anava a fer les preguntes i ens anaven dirigint la resposta al meu home. Jo li tornava a preguntar una altra cosa i la resposta tota l'estona cap a ell. Bé, és normal, ja no faig ni cas, em fa gràcia i tot trobar-me amb això, no dic res, però bueno, perquè aquell vaig veure que era nou i si ara que l'hagués posat nerviós i amb un compromís que era una mica més jove que jo i em va saber greu i tot. I bueno, res, això, que estem a les alçades que estem, que a dintre aquest món també hi ha molt poques dones, tot i que aquestes setmanes hem vist unes quantes més als diaris d'aquí locals, el 3 de 8 i a la Fura, els dos han sortit viticultores de la zona que hi havia alguna que jo ni coneixia, que m'ha alegrat molt veure que hi ha noies joves i noies més o menys també de la meva edat que sembla que ara es comencen a visualitzar. Suposo que com que quasi tots són homes, som 4 de comptades en tota la zona i no sortim a la llum, no... Esteu invisibilitzades, és... Sí, una mica, jo crec que sí, i que moltes estan... O sigui, jo faig coses, em moc en diversos àmbits, però n'hi ha moltes que no. I si ho fan, potser no coincidim, però m'ha donat la sensació de que, ostres, sí, aquella la conec, aquella... N'hi havia 3 o 4 de les que han sortit d'aquests mitjans que ni sabia que existien, i potser al costat. Imagina't. Sí, potser ens hauríem de Sí. veure'ns més sovint nosaltres. Allò que diuen que la unió hace la fuerza, de vegades és veritat. Sí. I bueno, clar... Ja que t'he xafat l'anècdota del tractor, No, quan vas al mecànic, sí. què? Com va això? Perquè clar, jo m'imagino, jo vaig al mecànic, jo porto els meus cotxes a la ITV i jo m'he d'aguantar, jo, que a la ITV em digui el noi aquell, el jovenet, que li toca senyora, ábrame el capó, i jo li dic, per què? I diu, para ver el motor, i dic, no, si està detrás. I em mira, tia, sabrà ella, ábrame el capó, jo le abro el capó, però mi cotxe tiene el motor atrás, que és el mío. I llavors ja està, ja el deixo, li dono les claus i dic, escolti, quan trobi el motor davant, vostè ja acabarà la ITV, no? Llavors això em passa a mi perquè veu una dona i a més de l'edat de sa mare i dirà, sabrà ella. Però clar, tu, el mecànic de tractors, què? El mecànic de tractor, res. Jo ara fa molt poc em vaig comprar un cultivador nou per llaurar la vinya i quan vaig començar era tot... Bueno, havia fet una adaptació amb el que ja tenia. I quan començo a llaurar allà amb el tractor dic, ostres, això no em quadra, no em quadra. M'ho miro i dic, ui, això és massa ample. Me'n vaig cap al mecànic on havíem fet això i li vaig dir, a veure, això ho has de tallar per aquí, això per aquí, aquesta pal més cap aquí, l'altra més cap allà. I va quedar així. Diu, bueno, a veure, ho provarem. Va començar a dir per allà, sí que es pot fer. I res, al cap d'una setmana ja tenia el tractor, bueno, el cultivador aquest arreglat i deia, doncs clar, suposo que també li devia sobtar una mica, no?, que anés una dona, a dir-li com havia de tallar aquell cultivador perquè a mi m'anés a la vida. Encara que no et va dir, digui-li al seu marit que vingui. No, estava allà mirant, no... Hi ha dintre el món rural de Catalunya, sobretot ramaderes, hi ha moltes, i moltes es troben al anar a comprar una segadora o màquines així ja grosses. Doncs diuen, digue al teu home que vingui que d'això diu, no, si me la vull comprar jo, l'home aquí no... No pinta res. Ja li portaria a casa, m'he comprat això, no? I, bueno, trobes sovint. Doncs moltes gràcies. I bé, la Roser Marugat, que la tinc aquí al costat, seria... No, quedeu-vos-ho per aquí, li passo què. Seria la representació de la dona en un altre àmbit en el que està poc visibilitzada, que és la política. La Roser Marugat és nascuda a la Granada, no dic l'any, és molt joveneta, de professió és administrativa i és regidora des del 2015 i ha anat ocupant diferents càrrecs de responsabilitat en política social en aquest ajuntament. Actualment està a l'oposició, permeten que et digui que la política és tan bona política com millor sigui l'oposició, per tant teniu un rol. Sí. I llavors, digue'm, sisplau, com valores l'evolució actual de les dones en el món de la política? Bé, com sabeu, les dones cada vegada s'han anat posant més a la política, tant a nivell local com a nivell municipal, estatal, de la Generalitat, i sempre quan es confecciona la llista electoral, doncs mira que sigui paritari actualment, o bé que sigui per cremallera. Això
això està molt bé, però resulta que les altres esferes no hi accedim tan fàcilment com els homes, no tenim les mateixes oportunitats, no? I, bueno, en principi, doncs, jo estic contenta perquè aquí a la Granada, per exemple, som 11 regidors, dels quals 5 són dones i tenim un bon percentatge i és positiu, la veritat que sí. Doncs està bé, sí, són les trampes de les cremalleres que diuen. Si li passes a la Neus, tu com a científica, si ens poguessis fer alguna reflexió de per què creus que no arriben dones, ja que parlàvem dels càrrecs de responsabilitat, a l'àmbit científic, per què creus que no arribem? Els alts càrrecs. Els alts càrrecs, sí. Jo crec que és també una qüestió de costums, no? Perquè com que al principi només estudiaven homes, sempre han estat ocupats per homes. Però ara ja hi ha dones i espero que amb el temps puguin arribar també homes. També penso que quan ets científic has de produir papers, articles científics i la maternitat, per exemple, que em dit elles, són 9 mesos que tu no pots produir, això també influència. Però jo crec que bàsicament és de tradició i que les tradicions quan ja s'han d'actualitzar, quan ja no serveixen. Doncs, un punt de vista interessant. Ara, per aquella banda d'allà, m'agradaria, tornem a la docència, No sé si va. No em tornaran a convidar, És que no sé si funciona. Sí que funciona. El que passa que aquest, dic, si se'n van tots dos cap allà, sí, perdem el micro, reines, ho hem perdut tot. No pot ser. Montse, com a dintre de l'educació, i això és una cosa que potser entre tu i la Sílvia podeu respondre aquesta, tips, doneu consells o tips o receptes màgiques per educar en valors d'igualtat, si us plau. A l'escola es fa molta feina i n'hi ha molta per fer. Per exemple, a l'escola una de les coses que es vetlla, per exemple, és en tot el tipus de publicacions que arriben. Les publicacions, com ja sabem, estan més aviat masculinitzades. Llavors el que s'intenta, per exemple, a la biblioteca d'aula és que arribin literatura que trenqui estereotips, on els personatges i els protagonistes siguin nenes amb les mateixes capacitats i habilitats que poden tenir els nens i que trenquin tota aquesta sèrie d'estereotips. També s'intenta donar valor a la dona i buscar moments parcel·les on les dones que han fet coses en el nostre món tinguin el seu moment. No només perquè és veritat que els llibres d'història normalment obvien tota aquesta part, no les coneixem. Llavors busquem els moments de fer cabuda d'una visibilitat a les dones de la nostra història o de la nostra actualitat. Després l'ús del llenguatge. L'ús del llenguatge, que és una cosa difícil, però que també intentem que sigui el més genèric possible. I altra cosa, també, per exemple, ofertar la possibilitat, per exemple, de joc que pugui entrar a l'aula, que sigui el més variat, divers possible, perquè tant el nen com la nena hi pugui accedir. Després jo recomanaria a les famílies que també des de casa s'ha de fer molta de feina i potser més o igual que a l'escola. Hi ha una web, per exemple, de la Família Escola, allà que posen tota aquesta part del treball de la feminitat dintre del bloc dels valors i ens diuen, ens fan reflexionar que hem de fer criatures crítiques perquè la música que ens envolta, el cinema que ens envolta, la televisió que ens envolta està carregada d'estereotips, que li posis a l'abast del teu fill jocs on siguin molt diversos i que no caiguin també en els estereotips o opin una part de la societat que sobrepassa el 50%.
Després que ajudis a les criatures a decidir per allò que els agrada, les capacitats que tenen, per exemple, tot el tema de les activitats complementàries que es fan, de les extraescolars, que diem, doncs que hi hagi diversitat al poder triar. I d'anècdotes a l'escola, en aquest sentit potser no en tenim moltes, en aquest sentit de la coeducació, però sí que ens va passar una el curs passat que a l'escola, ja la coneixeu els que són de la Granada, que estem diversificats, tenim molts espais, i els espais de pati, per exemple, hi havia un pati que teníem unes porteries. I llavors aquest pati és un pati potser el menys agraït de jo, on quan ens tocava fer el pati aquell dia, els patis de l'escola estan la temàtica sobre la taula de que envaeixen els alumnes nens, sobretot amb el futbol. Hi havia unes porteries i un estiu les vam fer desaparèixer perquè teníem una nova proposta de pati que ni tan sols l'havíem presentat, però ja hi va haver un seguit de pares que es van venir a queixar perquè a partir d'ara els nens en aquell pati no podien jugar a futbol. Doncs ho vam trobar curiós perquè cap un pensa que no es podés jugar a futbol, sinó que hi havia una proposta nova, però el fet de treure les porteries ja... Els nens dels poblats africans no tenen porteries i juguen a futbol, vull dir que és una... La proposta anava a ser diversificada, per no centrar-nos en el futbol, però que el fet de treure les porteries ens heu tret l'espai de els nostres nens. Llavors sí que és veritat que va sortir una família que va dir, és que jo tinc nena, no li agrada el futbol, i que quan arriba a casa sí que diu que s'ha de quedar amb el racó aquell del pati perquè els nens ocupen tot l'espai. Llavors no vam prohibir el futbol. Això es podria canviar, Sílvia, si féssim que nens i nenes de cop comencessin a córrer pel pati, no? Podríem fer que fessin curses tots al pati plegats. A mi m'agradaria que, per complementar l'aportació que ha fet la Montse, és possible que una manca de la visibilització de les dones a l'esport vingui per la falta de reconeixement històric i per la falta d'esponsorització. Oi? Digue'm. Amb el tema sponsors, a veure, ens arriba amb homes estan molt visibles sempre, les marques s'hi han abocat, ens hi treuen diners, en canvi amb dones això costa molt, també pel tema de maternitat hi tornem a ser-hi, no? Ara, per sort, s'ha canviat la llei, ens va ser aquest any passat, es va guanyar un últim judici, unes dones, els patrocinaven la marca Nike, ho dic clarament, i es va quedar embarassada, ella dels Estats Units, i llavors va demandar a la casa comercial, i finalment els van donar la raó a les atletes i ara segueixen cobrant de l'esponsor encara que siguin embarassades, perquè aquí deia que quan et lesiones, perquè un home es lesiona i continua cobrant, doncs perquè una dona estant embarassada no pot cobrar, doncs gràcies a Déu això ara ha canviat arrel d'aquest judici i esperem que les coses vagin millorant, no? Sí, però tot i així, el que és el tema sponsors amb la dona està més marcat per la bellesa, també. A vegades sí, pel que tu pots quedar, però a vegades les marques ne paguen molt que tu representes la bellesa de la dona. No tant pel que fa. Sí, perquè amb els homes en el Suárez ho tenen pelut, això. Clar, i en canvi que l'esponsoritza, però és feo de narices. Perdoneu-me, perdona, és que algú havia de dir, vull dir. I el Messi, pobret, m'agrada molt, però és feïto, És feïto, m'agrada molt, soc de Barça, jo, que consti. Però sí que és veritat, que les dones se'ns esclavitza la bellesa. La bellesa, no me'n recordo, quan corríem, et patrocinava una casa, hi havia altres atletes, t'has de maquillar molt per sortir guapa a la cursa. T'has de maquillar, ens hi havíem trobat. I noies que anaven molt ben maquillades perquè els obligaven. Sí. Passa-li a la Lolita. Lolita, fem l'experiment. Agafa el micro. Lolita, agafa el micro. Aquí s'ha vist l'esportista. Ràpida, ja! Tomando el micro, ràpidamente, Lolita, fem un experiment amb la gent. Quants d'aquí sabeu com es diu el porter del Barça? Va, digueu el nom, digueu-lo. Bueno, espereu. Com es diu la portera del Barça? Aquest és un
un dels problemes. Tenim una portera del Barça que està jugant. És la portera de la selecció. Està jugant al Barça, està jugant la Liga Iberdrola, està jugant la Copa de la Reina, està jugant la Champions Lady. És una crac. Està jugant fora... Al Japó. No, ara està als Estats Units, a la Gran Manzana, segur, perquè és neboda meva i la segueixo per WhatsApp. Sí, és la Sandra Paños. La Sandra Paños és la portera. I, en canvi, ella mateixa, una vegada que va haver de sortir, quan havia l'altre porter, no el Ter Stegen, el Diego... No, aquell noi que era xileno. Comodín del públic. Que no me'n recordo, no me'n recordo com es deia. No, perquè és que els oblido, passen i els oblido i ja està, em quedo amb ella. Doncs ell va sortir normal i ella deia, està tanta estona, que no m'han estat pentinant i ell, en canvi, ha fet així de seguida. I ella deia, però si no cal, que a més és que no li cal cap aderezo, però bueno, sí me'n recordo d'això. Doncs, Lolita, tu com veus això que ha comentat, que ha apuntat ella, el tema de la maternitat, en el cas de les esportistes, com ho veus? Que és un fred, digues. Jo vaig jugar 2 mesos contra el Sabadell. Sí? Perquè no em venia el període, la demostració, i vaig anar a la farmàcia i va donar negatiu. Llavors jo tenia un partit amb el Sabadell i vaig anar-hi a jugar. Me'n recordo que en una de les que em cascava, jo li vaig dir, Carmen, hoy no, Digo, es que no sé si estoy embarazada. Estás loca. Lu, estás loca. I després, quan vaig anar al doctor Ibert, que li vaig explicar, em quedé decidir, miri, digui a la farmàcia que es dediqui a fer supositoris. I el senyor Antonio Ramallet que la faci jugar per xis. Llavors vaig quedar fins que vaig tindre un nen. El resultat és aquest èxit. El resultat d'aquell partit és aquesta primera fila. Per això és tan poder, Una cosa. Això que has dit dels esponsors, jo hi anava a veure el senyor Nicolau Casals i li deia, si vostès volguessin, a l'equip femení, perquè nosaltres anàvem a l'estranger, ens pagaven nosaltres, o sigui, ens convidaven de fora, i nosaltres deien, sí, vostès ens paguen l'estància i nosaltres el viatge. Llavors agafàvem un autocar llarg i fèiem vindre familiars i li cobraven poquets i llavors allà fèiem buscar una residència pels d'allò. Ell m'ha seguit a tot arreu, ell i la meva filla. La meva filla petiteta, quan era petiteta, el primer partit va sortir de mascota. Està bé. Què més vols? No, res. Però jo també anava a dir, jo el reconeixement econòmic no l'hem tingut mai. Però... Jo dic, aquí la diferència... No. Nosaltres vam fer uns carnets soci protector. La família va entregar els carnets, però de quina manera? Sí, clar. Després, sortejos de pernil, el clàssic. Alguns de vostès deuen haver jugat amb equips amateurs, i el pernilet, i el xampany, tot això, ho sortejàvem. Ja està. No, sí. Clar, jo sé el que cobra la primera portera del Barça i no sé què cobra el Ter Stegen, però crec que parlem de diferents ordres de magnituds, Però bueno. Sí, tant, i tant. A part, en tot moment podeu fer preguntes, Aporteu un micro. No, ja ho sé tot. Digues. Mira, volia saber la teva opinió de què fa falta perquè les jugadores de futbol femení tinguin més suport. Bueno, ara ja tenen l'esponsor que porten, només és d'elles, Sí, i Iberdrola només esponsoritza les noies. És l'únic equip femení que té esponsor d'elles. Porten la Nike com tots els equips del Barça, però la marca d'aquí només les porten les fèmines. No sé si se'n van, que no vull dir un disbarat, però bastant. Per això, quan van lograr això últim que han lograt, la Maria Teixidó va dir, si ho logrem, el que ens donin, ho donarem als equips més inferiors. La Maria Teixidó és la directiva de l'equip femení i secretària del senyor Bartomeu.
A veure, ens hem trobat en el cas del futbol que ha hagut equips grans que tenen molts diners, el Real Madrid per exemple, que no ha fet un equip de noies fins que no ha vist que els altres equips de noies eren mediàtics i donaven portades i prenien portades als seus jugadors que anaven tan descolorits i blanquets que pobrets no tenien cap titular. I llavors han fet el tacón. El tacón és l'equip femení del Real Madrid, però s'ha fet per un, i perdoneu-me, molt d'enveja. Perdoneu-me. Aquest equip, el senyor president de l'Íssimo, el va comprar perquè ell es va pensar que per un punt ja jugaria. No, té que passar. Sí. Llavors hi ha el Madrid FF, Madrid Fútbol Femenino, que aquest tindrà problemes perquè aquest senyor li dirà este nombre, jo el vaig dir, patenteu, perquè aquest senyor voldrà agafar això també. I l'any que les noies de l'Atlètic de Bilbao van guanyar la Lliga, van tornar a casa i van dir volem que treguin les gavarres. Les gavarres són les barques aquelles que treuen quan l'Atlètic de Bilbao guanya la Lliga, treuen les gavarres, però clar, com que fa molts anys que no guanya, doncs les gavarres estaven allà tranquil·lament. I arriben les nenes i diuen volem que treguin les gavarres. Dios les valía la de Dios es Cristo, perquè deia l'Ajuntament que con lo que vale eso. I no ho van treure. I no ho van treure, Núria, no ho van treure. la primera samarreta que jo vaig dur, has vist que m'ha fet així? Sí. Jo t'ho passava amb ella, perquè em donaven la que deixava el Barcelona Atlètic. El segon equip que tenia el Barça antigament, ens donaven les samarretes perquè juguéssim amb aquelles. Després ja va vindre l'Almeida, després va vindre la Capa, i després va vindre l'Anai. L'Anai era més vingut així de fàcil. Molt bé. Però a part d'això també reivindicar la figura de l'entrenadora femenina. Aquesta és una... I les àrbitres. I les àrbitres. Perquè... Les àrbitres ara s'estan sentint el que ens sentim nosaltres. La Platos, Tortilleres, no sé què... Clar. No, que sí. Clar, jo com que... Jo us ho he dit, que soc molt seguidora. Jo m'havia trobat que els equips de Champions hi havia dones àrbitres, però els de Lliga i Iberdrola eren àrbitros nois. Jo deia, però carai! I en canvi, ostres, un any em trobo que la final del Campionat d'Espanya de rugbi entre la Samboiana i l'Entre Pinares de Valladolid i l'àrbitre era una dona i vaig dir comencem a veure la llum. Les àrbitres una altra. Però bueno, sí, entrenadores costa. Passem-li a la Roser, no, a la Dolors. Dolors, aquí estem parlant de com afecta el tema del peron fisiològic que comporta la família. Conduir un tractor, això com ho portem? Sí? És un punt, no? Perquè jo ja sabia que estava embarassada i m'anava amb el tractor igual. Vaig haver de parar. Els bessons i això em van dir quieta perquè vaig haver d'estar al repòs. Però vaig continuar, al cap d'un mes o així, vaig de tenir els meus amics, un mes i mig com que em va pillar en l'època de feina a casa, doncs vaig continuar treballant a mig gas, però ja vaig anar a treballar. Tot i que, clar, la que parava era jo, no és el mateix, sort que hem tingut bona combinació amb el meu home i ho hem anat fent, però clar, la que em va afectar ja va ser a mi. Però bueno, no em puc queixar massa. El fotut és arribar als llocs a la junta de la cooperativa, a llocs de més... Sí. Quantes dones hi ha en aquestes juntes directives? Mira, aquí la Granada és una cooperativa petita, més o menys gran del grup de cooperatives que estem. Aquí estic jo, vaig entrar el 2016, vaig ser la primera dona en entrar-hi a la Junta, aquest any hem fet 100 anys, la cooperativa. O sigui, 96 anys després està bé, que és la primera dona. I ara que m'estic llegint el llibre del centenari vaig veure que a les assemblees i això les dones estaven prohibit anar-hi quan es va fundar la cooperativa. Sí. Dic, ostres, que bé. Després, clar, he sigut la primera en entrar a la Junta. Abans s'havia proposat amb altres dones que eren les titulars de les vinyes, però no la majoria, bueno, clar, si he sigut la primera és que les altres van dir que no. Clar, els hi feien anar a l'home i ja està.
I això a nivell més d'aquí al Penedès, però a nivell de Catalunya diu que hi ha un 2% de dones que són presidentes de cooperatives. Un 2. I un 5% estan a Consell Rectors. Si fan una notícia teva, que surti el teu nom i el teu cognom. Això sí, no surtis com una dona presidenta de... Mireu, com que sento remor fora i m'han dit que a les 7 hi ha una obra de teatre, sospito que li passaré la paraula a la Roser per una darrera pregunta, llevat que el públic tingui alguna pregunta a fer. M'agradaria que et diguessis breument com des de la política creus que podríem fer per construir una societat més igualitària. I és una pregunta fàcil i que respon ràpidament. Va, reina, que pots. Hola, marrón, hola, marrón. Sí, és una pregunta molt complexa. Però penso que quanta més cultura, més avançarem. Intentar conscienciar a tothom que homes i dones de la feina és a qui la fa i no dels rols establerts, perquè està molt marcat que certs rols corresponen a homes i certs rols a dones. Hi ha d'haver un pla d'igualtat d'oportunitats per a dones i homes. I cal admetre que la dona pot tenir un ingrés superior a la dona també. I això, clar, i al revés, no? El cap de la família no sempre ha de ser masculí i, bueno, jo us puc posar l'exemple particular meu, no? Que jo, per exemple, a casa vaig cuidar del meu pare durant l'època que ell va ser dependent i això vol dir no treballar tant, no estar reconeguda, vam sol·licitar la llei de la dependència, tampoc se li va donar i quan se li atorga llavors mora. Les dones curadores. Sí, és molt complicat. Sospito que estem d'acord que hem fet molt, fem molt, però que encara queda molt per fer. Per tant, jo crec que sentireu a parlar encara de molts temes, lamentablement, i afortunadament, perquè si més no ens dona l'oportunitat de posar de relleu i ben visible que encara queden coses per fer, perquè el dia que tot estigui fet serà tot tan avorrit, oi? Jo crec que és el moment de cloure això. Agraeixo moltíssim, demano disculpes si ens hem menjat els temps perquè tot era molt interessant, però podem trobar-nos un altre dia. Què tal? Ho veiem bé, no? Moltes gràcies.